Les flors fan bona olor. Les flors brillen. Les flors dan vueltas. Las flors tenen colores superbonitos. Els girasols giren. Tenen bona olor. Les flors són tan boniques que les abelles venen amb elles. Que las flors crecen. Las flors rosas punchan. Las flors son... tienen una bona olor. Las flors son boniques. Las flors son boniques. Las flors son cookies. Las flors son que tiene un pal. Las flors són guapes. Les flors són molt boniques i també oloren molt. Les flors són precioses. Las flors son tan brillantes que parecen que tienen purpurina. Las flors brillan. Las flors brillan. Las flors viven.